Bon dia. Benvinguts i benvingudes a la sessió que impartirem avui, que doncs, té per objectiu doncs, fer un repàs i aprofundir, endinsar en la implementació del fons MRR, en els controls de primer nivell, doncs, que tenen impacte directe en la gestió del vostre dia a dia. Per tant, doncs, l'objectiu d'avui és endinsar-nos, aprofundir en aquest control de primer nivell, control 1, d'acord? Recordar-vos, en primer lloc, que la sessió d'avui serà gravada. Impartim aquesta sessió des de la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat en col·laboració amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I les ponents doncs, treballem a la unitat del mecanisme de recuperació i resiliència a la Direcció General, la Maria Dolors i jo mateixa. Si us sembla, doncs, fem presentació de l'índex. També recordar-vos que qualsevol qüestió que tingueu que vagi sorgint al llarg de la sessió l'haureu de traslladar al qüestionari, al question and answers, d'acord? Després, si anem bé de temps, us respondrem les preguntes en aquesta mateixa ubicació o podrem dedicar un espai doncs, per traslladar-vos-les oralment. Veiem com anem de temps i anem doncs, decidint què fem en relació a les vostres preguntes que ens aneu formulant. Aquí teniu l'índex de continguts. En primer lloc, farem un repàs al context dels fons del mecanisme de recuperació i resiliència. Després, us presentarem o explicarem quins són els diferents nivells de control que preveu el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. I ens centrarem en el control de nivell 1. Aquí farem repàs doncs, de la normativa i de com implementem i verifiquem doncs, els principis transversals en aquest nivell 1. Després ens passarem, explicarem què consisteix, en què consisteix el nivell 2 i finalment doncs, ens centrarem en els controls de nivell 3 i alhora doncs, us presentarem ja exemples, casos pràctics, situacions que ja s'han donat en el si d'aquests controls. D'acord? Comencem amb aquest context que us comentàvem. Com bé sabeu, doncs, el juliol del 2020 la Comissió va acordar aquest instrument excepcional de recuperació temporal, els Next Generation EU, dotat amb més de 800.000 milions d'euros, doncs, destinat als Estats membres. Són fons de recuperació que pretenen garantir una resposta europea coordinada amb els Estats membres per fer front a les conseqüències econòmiques i socials de la pandèmia. Els dos instruments de major volum dels Next Generation són aquests dos que veieu aquí, el mecanisme de recuperació i resiliència i el REACT-EU. El mecanisme de recuperació i resiliència, MRR, és el nucli central dels fons de recuperació i la finalitat doncs, és donar suport a les inversions i reformes dels estats membres per aconseguir aquesta recuperació sostenible i resilient, a la vegada que promoure prioritats doncs, ecològiques i digitals de la Unió. En quant als fons REACT, doncs, operen com a fons estructurals, però amb major flexibilitat i agilitat en la seva execució. També promouen la recuperació econòmica, digital i resilient de l'economia. Per tant, MRR REACT, també hi ha altres fons, però en menor mesura, són el paquet major de recursos destinats a la recuperació provinents dels Next Generation. Aquí us volem posar també en context que els Next Generation doncs, conviuen amb la política de cohesió de la Unió. Per tant, tenir present el pressupost de la Unió doncs, es dota del marc financer plurianual on s'hi doncs, aglutina la política de cohesió, la PAC, altres fons, a més dels Next Generation. Per tant, pressupost de la Unió format per marc financer plurianual més Next Generation. En quant a la política de cohesió, aquí doncs, destacar que és la principal política d'inversió de la Unió. D'acord? Beneficia doncs, totes les regions i ciutats de la Unió i afavoreix el creixement econòmic, la creació d'ocupació, competitivitat empresarial, desenvolupament sostenible i la protecció del medi ambient.
Aquesta política de cohesió doncs, es dota de diferents instruments, d'acord? Diferents tipus de fons. Aquí els veieu detallats, són els fons estructurals i d'inversió, que doncs, són els que donen suport a aquesta política de cohesió. I quins objectius polítics persegueixen? Doncs els que veieu aquí, assolir una Europa més competitiva i intel·ligent, una Europa més verda, una Europa més connectada, més social i més propera als ciutadans. Per tant, política de cohesió, fons estructurals i d'inversió, tradicionalment ja implementats des de la Constitució de la Unió, paulatinament s'han anat creant diferents tipus de fons i doncs, l'objectiu prioritari és la principal política d'inversió de la Unió. D'acord? Segurament molts esteu treballant en FEDER, Fons Social Plus, etc etc. Per tant, sabeu doncs, de la mecànica i del mecanisme de justificació i de programació d'aquests fons. Aquí ens trobem ara amb instruments Next Generation, és aquest instrument excepcional de recuperació, un instrument temporal, acotat en el temps, fins al 26 hem d'executar, i és això. L'objectiu és donar aquesta resposta coordinada i conjunta per fer front a les conseqüències socials i econòmiques derivades de la pandèmia. Els instruments als quals es dota el Next Generation, els hem explicat, mecanisme, RIAC i altres, i els objectius també els sabeu de sobres, enfortir la resiliència, mitigar les repercussions econòmiques i socials, etc. Per tant, convivim fons nous, aquests instruments nous, els mecanismes de recuperació, amb la política de cohesió tradicional, que és la que sustenta la inversió, la principal política d'inversió de la Unió. Aquí, perquè puguem veure les diferències d'entre d'uns instruments i altres, hem analitzat dos informes. El primer és el 1/2003, que fa una comparativa dels instruments o dels fons que sustenten la política de cohesió i del mecanisme de recuperació i resiliència. En aquest primer informe trobem diferències o ens expliquen quines són les principals diferències entre els fons MRR i la política de cohesió, d'acord? Perquè podeu veure doncs, cap on doncs, aquests canvis que han sofert els nous instruments posats a la disposició provenents dels NECs. El segon informe que hem analitzat ja fa més o se centra més en el control de la que fa a la comissió el mecanisme de recuperació i resiliència, d'acord? I passarem a aquesta part ja on ens endinsarem més amb la part de control que parlarem avui. Són dos informes que ha fet el Tribunal de Comptes Europeu, val? I que bueno, us volíem compartir perquè sapigueu, doncs, tingueu al vostre abast doncs, més elements d'anàlisi de cara a les diferències i aquest anàlisi de control que va fer la comissió doncs, l'any passat. En quant al primer informe, l'informe 1/2023, perquè veieu doncs, quines són les diferències entre els MRR i la política de cohesió, és un informe que s'estructura en un marc general, analitza la governança i la gestió, analitza la despesa, quines són les condicions per efectuar el pagament, el seguiment i el cost de l'execució i el control i auditoria. És aquest anàlisi, l'objectiu és doncs, dur a terme aquest anàlisi comparatiu dels fons de la política de cohesió 21-27 i del mecanisme de recuperació i resiliència. Aquí podrem veure doncs, els principals objectius. En quant a la programació, doncs, el mecanisme de recuperació consisteix en què o s'elabora per part dels estats membres plans de recuperació i resiliència. En aquest sentit, doncs, l'estat espanyol va haver d'elaborar i presentar davant la comissió el seu pla de recuperació, transformació i resiliència. En quant a la política de cohesió, doncs, hi ha un acord d'associació a escala nacional i posteriorment doncs, es van aprovant programes nacionals i regionals. D'acord? En quant a la gestió, aquí ens trobem amb que l'Estat és beneficiari de la subvenció que atorga la comissió, per tant, ens trobem amb una gestió directa i, en canvi, a la política de cohesió, la gestió doncs, és compartida, atès que les regions doncs, disposen dels seus programes operatius regionals. En quant al pagament, vinculat al compliment de fites i objectius, aquí, doncs, per demanar o formular les sol·licituds de pagament, hem de doncs, garantir que s'han complert certes fites i objectius a les quals es va comprometre Espanya amb la comissió. D'acord? En canvi, en quant a la política de cohesió, doncs ens trobem en què el pagament va vinculat a la despesa declarada.
En quant al control, doncs, de la mateixa manera, doncs, s'efectua per quan verifiquem aquest compliment satisfactori de fites i objectius, d'acord? En la política de cohesió, doncs, el control es basa en la despesa declarada. I, finalment, la temporalitat. Doncs, com hem comentat, el FOTS, el Mecanisme de Recuperació i Resiliència, és un programa temporal i excepcional destinat a ajudar els estats a reduir aquest impacte derivat de la pandèmia. I en quant a la política de cohesió, doncs, no hi ha temporalitat d'execució. Sí que és cert que existeixen períodes de programació, per exemple, ara estem amb el 21-27, però doncs, la política de cohesió recull aquesta política d'inversió a llarg termini del pressupost de la Unió. D'acord? Té per objectiu reforçar la cohesió social, econòmica i territorial. Passem a l'informe 7-2023, que és el que doncs, es centra més ja en els controls. D'acord? Per anar en matèria, us volíem també doncs, presentar aquest informe que va elaborar el Tribunal de Comptes Europeu. I doncs, l'objectiu d'aquest informe, ja més centrat en els controls, és tenia per objectiu vaja, avaluar i contribuir a garantir que la concepció del sistema de control de la Comissió pel Mecanisme és adequada. En aquest sentit, doncs, s'analitza com es va establir el sistema per garantir el compliment de fites i objectius i la protecció dels interessos financers de la Unió. El Tribunal de Comptes arriba a unes conclusions i identifica algunes debilitats doncs, derivades d'aquest control en el si del fons MRR. Aquí teniu identificades les tres debilitats que identifica el Tribunal de Comptes. En primer lloc, doncs, detecta llacunes de fiabilitat i rendició de comptes a nivell de la Unió en la protecció dels interessos de la Unió. Identifica que el procés de verificacions prèvies de compliment de fites i objectius és exhaustiu, però queden àmbits pendents de procedimentar. I, finalment, doncs, explica o detalla que els procediments per informar i corregir les insuficiències doncs, tenen limitacions. Aquí, si us sembla, identifiquem breument en què consisteix cada limitació que detecta el Tribunal de Comptes, val? Perquè podeu veure doncs, quina anàlisi preliminar va fer i a quines conclusions i recomanacions va arribar. En quant al tema de llacunes i fiabilitat i rendició de comptes a nivell de la Unió i en la protecció d'interessos de la mateixa. Aquí deia doncs, que, evidentment, doncs, l'avaluació dels plans de recuperació per part de la comissió es centrava en una descripció de sistemes pendents d'implementar. D'acord? Faltava aterrar o anar sobre el terreny per veure si els procediments i sistemes eren adequats. S'estaven avaluant sistemes que encara no s'estaven implementant. Aquest era un dels requisits o de les llacunes que esmentava en relació a la rendició de comptes. En segon lloc, un altre punt que va destacar el Tribunal és que les verificacions i auditories a posteriori de les fites i objectius no cobreixen l'incompliment de les normes nacionals ni de la Unió. Això què vol dir? Que per sol·licitar una sol·licitud de pagament a la Comissió, l'Estat membre doncs, ha d'acreditar que compleix fites i objectius. D'acord? Però no, la Comissió no avalua ni si s'ha complert amb la contractació pública, si s'ha complert amb la normativa de la Unió amb la normativa nacional, etc., sinó que simplement es limita a revisar tres irregularitats, frau, corrupció i conflicte d'interès. Per tant, considera que deixen que hi ha aspectes del compliment de la normativa nacional i de la Unió que no tenen cabuda en aquestes auditories i verificacions que realitza la comissió. Val? Per tant, doncs, hi ha una llacuna en aquest sentit. I finalment, en relació al mateix, no es considera que el compliment dels principis transversals constitueixi una condició de pagament. Per tant, en el mateix sentit que en el punt segon, doncs, el Tribunal considera que doncs, el compliment de la normativa doncs, no és condició sine qua non perquè l'Estat pugui sol·licitar aquests pagaments. D'acord? Per tant, doncs, ho identifica com una debilitat en quant al control del mecanisme. El segon punt que identifica com a limitació en quant al control de la comissió al mecanisme de recuperació és que el procés de verificacions prèvies al compliment de fites i objectius doncs, queden algunes llacunes pendents. D'acord? En primer lloc, doncs, destaca que diferents etapes del procés d'avaluació no estan prou especificades o documentades, és a dir, no hi ha orientacions clares de com doncs,
es durà a terme el procés d'avaluació que fa la comissió als estats. Per tant, doncs, caldria clarificar i detallar més en què consisteixen aquestes, avaluacions. D'acord? Aquí, en aquest sentit, en el mateix sentit, en la mateixa línia, manca claredat de l'abast de la consulta tècnica a les diferents unitats que doncs, intervinguin en suportar doncs, els controls que faci la comissió. És a dir, quan la comissió fa els seus controls, no té identificades correctament o no té identificat correctament procediments, sistemes, documentació a demanar a les unitats gestores de fons. Val? Per tot, això també ho identifica com una deficiència. Un altre dels punts que detecta com a anomalia és que les descripcions de criteris objectius en bona part doncs, generen interpretacions ambigües. Per tant, doncs, això pot suposar que doncs, no s'interpretin bé, no s'impliquin bé, no s'apliquin bé i que doncs, això suposi també doncs, dificultats a l'hora de controlar. Val? I en darrer lloc, doncs, temes de suspensió de pagaments i temes de revocacions de mesures relacionades amb les fites i objectius, doncs, el tribunal doncs, considera que no hi ha o no queda clar quin és el mètode de suspensió de pagament en cas d'incompliment de fites i objectius, val? I de la mateixa manera el darrer punt, que la comissió no ha elaborat orientacions de naturalesa doncs, específica per determinar quan s'escauen revocacions o no. En segon, en darrer terme, la tercera llacuna que identifica el Tribunal de Comptes en quant als controls per part de la comissió, aquí la veieu, informació limitada de les auditories que fa la comissió als estats membres, val? Per tant, això pot tenir una repercussió clara a les sol·licituds de pagaments que facin els estats, vale? En quant a les seves declaracions de gestió i resums a l'hora de presentar-les. Per tant, si els estats no saben quina informació es demana a les auditories, pot ser, doncs, pot tenir afectació directa a que aquestes declaracions de gestió que hagin de presentar siguin incompletes. D'acord? Tampoc deixa clar a la comissió en quin moment s'han de detectar i notificar els casos de frau. Per tant, aquí doncs, el Tribunal de Comptes posa alerta en aquest àmbit i també doncs, comenta que no hi ha instruccions clares o orientacions clares en relació a les correccions, si fos el cas. Val? Finalment, l'informe doncs, conclou amb 5 recomanacions que es van traslladar a la comissió i la comissió doncs, ha contestat acceptant parcialment o directament no acceptant. En aquest sentit, us les detallo breument. 1. Millorar els procediments de verificació prèvia de les fites. La comissió no accepta aquesta recomanació del tribunal perquè considera que internament ja hi ha un registre intern detallat de les etapes claus per a l'avaluació. El punt 2, elaborar orientacions sobre la revocació de mesures relacionades amb fites i objectius anteriorment complertes. Aquí sí que la comissió accepta aquesta recomanació i es compromet a fer orientacions al respecte. En temes de les ambigüitats de fiabilitat a nivell de la Unió en relació al compliment de normes nacionals i de la Unió per part dels projectes MRR, aquí la comissió ho accepta parcialment, però considera trasllada la responsabilitat dels estats perquè doncs, els considera doncs, els responsables de garantir que es compleix amb la normativa nacional i de la Unió. Per tant, trasllada als estats aquesta responsabilitat. Finalment, sobre temes d'informació sobre el PAU, sobre el frau, s'accepta parcialment i es recomana als estats fer servir el sistema de gestió d'irregularitats per registrar les irregularitats. I finalment, en relació a les orientacions relacionades amb les correccions, no l'accepta perquè si bé el reglament doncs, preveu correccions sense nivells ni criteris ni condicions, sí que l'acord financer en cada estat preveu tant alçats del 5, 10, 25 i 10% dels fons en funció doncs, del nivell de gravetat de la deficiència. Per tant, recomanacions que la comissió doncs, algunes ha acceptat, altres està pendent doncs, de publicar orientacions i altres doncs, directament trasllada als estats. Passem ara doncs, ja a definir quins són aquests nivells de control. La Dolors continuarà amb la sessió, que us explicarà doncs, en què consisteixen aquests 3 nivells, els definirà i parlem també de la implicació i verificació dels mateixos.
Molt bon dia, moltes gràcies, Gemma. Doncs si entrem a analitzar una mica en què consisteixen aquests nivells de control. A veure, on passa les diapos. Ara, aquí. Primerament, centrarem el tema una mica a nivell normatiu. Tot això arrenca de la regulació que fa el mecanisme de recuperació i resiliència en aquest sentit, on es preveu que s'han de protegir en l'article 22 els interessos financers de la Unió Europea i, per tant, prendre mesures oportunes per prevenir, detectar, corregir el frau, la corrupció i els conflictes d'interès, així com evitar el doble finançament. Fa una remissió al reglament financer, on diu que els beneficiaris conservaran la documentació i, per tant, hauran de col·laborar i facilitar aquesta documentació a les autoritats que són a efectes de controls del mecanisme. En una banda tenim l'autoritat responsable i, per una altra banda, l'autoritat de control, que exerceixen aquestes funcions. Igualment, dir que hi ha una subjecció a altres controls de la Comissió Europea, l'Oficina de Lluita Antifrau, el Tribunal de Comptes, la Fiscalia Europea. També s'ha d'acreditar que es disposa d'un sistema de comptabilitat separada, és un aspecte molt important, i això o bé assignar un codi comptable comú en les transaccions relacionades amb actuacions subvencionades. També és important i determinant en aquest marc la identificació dels perceptors finals dels fons en una base de dades única. Això són aspectes que la normativa europea posa de relleu i que emmarquen tot l'àmbit de control. A nivell estatal això també s'ha traslladat al reglament 36/2020, on es diu que la Secretaria General de Fons Europeus és el contacte amb la comissió i el coordinador dels diferents agents implicats en el pla de recuperació, transformació i resiliència. Al mateix temps, en aquesta estructura també hi ha la IGAE, que és la Intervenció General de l'Administració Central, com a autoritat de control. I, a banda, també el Servei Nacional de Coordinació Antifrau pels aspectes que puguin escaure en la coordinació del frau i la corrupció. A banda de donar compliment a tota la normativa i obligacions específiques que regeixen els diferents instruments, ja siguin les bases reguladores, els plecs en el cas de contractacions o licitacions, que són els dos instruments més empleats en la gestió d'aquests fons. A nivell de Generalitat, el decret 5/2021 també preveu que la intervenció general serà el que farà el control de legalitat d'aquests fons en coordinació amb la IGAE i també el control financer en d'altres entitats. Aleshores, els nivells de control que hi ha en els fons del mecanisme de recuperació i resiliència els ha apuntat la Gemma. Ha dit que era un sistema que era diferent, el qual demanava un nivell de control alt i d'auditoria bastant complet, en col·laboració amb la Comissió Europea a través dels instruments que s'implementen sobre la base de sistemes que ja existeixen en els fons anteriors, però que cal reforçar. Atès que estem davant d'uns fons que la Comissió paga als estats membres, així que aquests han complert unes fites o uns objectius acordats anteriorment en els seus plans, i a partir d'aquí s'estableix un control de verificació de les dades proporcionades sense ser condició del pagament al compliment de la normativa nacional i europea, que ho deixa en mans dels estats membres. Tot i que, posteriorment, la comissió examinarà si els sistemes de control de cada país són els adients per prevenir, detectar, corregir el frau, la corrupció i el doble finançament. Una altra premissa fonamental és que el sistema de control són controls en principi tots ells ja existents, el que passa que es fa un reforç adaptant al seu enfocament.
hi ha tres pilars essencials amb tota aquesta regulació, que són les dues ordres ministerials que tots vosaltres ja coneixereu, la 1030 i la 1031 de 2021, i l'eina informàtica de gestió i seguiment del pla, la coneguda i famosa COFIL. Aleshores, tenim tres nivells de control estructurats de la manera següent. Els dos primers actuen de manera concurrent i el tercer ho fa sobre els anteriors. Què vol dir això? El primer nivell és el que forma part, és el conformat per l'òrgan intern que executa els fons. El segon nivell també és forma part de l'estructura interna de l'administració, però són òrgans independents, com poden ser la intervenció general de la Generalitat i les assessories jurídiques. I el tercer nivell són els règims d'auditories i controls ex post que es fan a nivell nacional i europeu. Aquest sistema de control per tenir aquesta robustesa i fiabilitat requereix de dos conceptes claus que jo en aquesta explicació voldria que us l'emportéssiu com a cosa rellevant. Aquests dos aspectes claus serien els procediments clars que han de tenir la gestió d'aquests fons, que han d'estar ben dissenyats per part dels ens executors, i després els processos d'avaluació dels riscos. Aquests procediments clars i ben dissenyats ajudaran a que la implementació dels principis transversals sigui molt més senzilla i harmonitzada per tota l'organització. I una eina molt important per poder-ho fer és mitjançant l'avaluació dels riscos que la gestió comporta en el dia a dia, en cada organització. Ara passarem a comentar el control de nivell 1, aquí, que és el nucli de la nostra explicació d'avui, i hem de dir que el context normatiu en el que es va llogar aquest control intern no està molt definit. Tot i així, ja els fons estructurals ja tenen una certa tradició amb aquest control de nivell 1, que és els serveis de verificació. No obstant, el reglament, ens haurem de mirar o emmirallar una mica en el reglament financer, el que preveu en termes generals, i sempre parla que per una bona gestió financera el pressupost de la Unió s'ha d'executar amb un control intern eficaç i eficient, que s'ha d'adaptar a cada mètode d'execució i de conformitat amb les normes estatals. Les finalitats d'aquest control intern en cada estat és la d'eficàcia, eficiència i, a banda, fiabilitat de la informació, protecció de les dades, preveure la detecció de la correcció i seguiment dels fraus i irregularitats de gestió de manera adequada segons el risc que s'obtingui. I entrant ja més en el que vol dir aquesta eficiència, què comporta? Ens comporta una separació de funcions, una estratègia adequada de gestió i control d'aquests riscos, que inclou controls a nivells de perceptors, prevenció de conflictes d'interès, les pistes d'auditories amb les evidències, recaptació d'evidències, d'execució, procediments de supervisió d'eficàcia i eficiència, procediments de seguiment de les deficiències que es detectin, avaluació periòdica del funcionament del sistema de control intern. I en quant a l'eficàcia, l'eficàcia comporta que s'executi una estratègia adequada de control i gestió del risc, que la informació dels controls resulti accessible als intervinents, que hi hagi una bona fonamentació dels dictàmens d'auditoria i aplicar en termini les mesures correctores i una bona legislació. També
A banda del reglament financer, us hem aportat aquí dos guies o documents que poden ser d'interès i si voleu aprofundir més en el que s'entén o es treballa amb el control intern, amb la filosofia del que significa el control intern en el sector públic, aquests documents us aprofundiran bastant. La presentació, com que us la facilitarem, no patiu que no cal que estigueu pendents de notar-ho. Igualment, en el que estàvem dient, aquest control intern a nivell del PRTR s'ha de fer mitjançant un seguiment i verificació de l'activitat administrativa. És a dir, les entitats executores instrumentals que gestionen aquests fons han de disposar d'un control que de realitzar la comprovació, el seguiment d'aquesta activitat que relacionada amb la gestió dels subprojectes i les actuacions. Aquest control el que pretén és donar seguretat i fiabilitat al compliment dels requeriments legals i objectius que s'han demanat per part de la comissió i la bona gestió financera. Cal un seguiment i anàlisi de l'execució encaminada a les fites i objectius amb un marc normatiu dirigit a evitar el frau, la corrupció i els conflictes d'interès i el doble finançament. Això no ho podem perdre mai de vista. És com un leitmotiv d'aquest control intern, no? Es tracta d'implantar un procés integral i dinàmic de revisió constant alineat a la realització de bones pràctiques dins de cada ens executor, que s'ha d'anar adaptant constantment. No vol dir que perquè ara tinguem o a l'inici haguéssim tingut unes mancances ens haguéssim de quedar allà, no? Hem d'estar constantment revisant i innovant amb noves solucions i controls per anar afrontant els riscos i donar seguretat raonable en la missió d'aconseguir aquestes fites i objectius que se'ns han encomanat. Els agents, ja els hem comentat, són els ens executors. En el cas de la Generalitat serien els departaments de la Generalitat, però sí que és veritat també que de manera indirecta apareixen els ens locals i les universitats, que també són considerades executores al seu temps. Les eines que s'utilitzaran per realitzar aquest control intern són essencialment dues a nivell estatal. És el COFI, com a sistema informàtic de gestió i seguiment que recull tant les fites i objectius per cada component com la seva vinculació amb les actuacions i operacions necessàries per fer la concessió i el nivell d'execució d'aquestes actuacions, monitoritza el progrés de l'execució i elabora les sol·licituds de pagament que es remet a la comissió. Minerva és l'eina de mineria de dades o data mining que l'Agència Estatal de l'Administració Tributària du a terme un anàlisi ex ante dels riscos de conflicte d'interès. A banda, a nivell de la Generalitat estem treballant amb l'aprovació d'un acord de govern per donar visibilitat a l'eina de gestió pròpia dels nostres fons que tots coneixeu, anomenada GENEX. Aquestes eines, juntament amb la base de dades o la plataforma de contractació, registren la informació d'execució i seguiment d'aquests subprojectes a nivell de cada principi transversal i de fites i objectius i comptabilitat pressupostària. Cada entitat executora, aleshores, i ens instrumental, què és el que hauria de realitzar a nivell de control número 1? Haurà d'emplenar de manera plenament conscient les autoavaluacions. Aquest és el punt que us deia d'important, que és ja una constant avaluació del risc. Les autoavaluacions, com a mínim, s'hauran de realitzar un cop a l'any. Són les que estan previstes a les ordres ministerials, la 1030, concretament, ja que determinen els nivells de risc en cada principi transversal i segons el nivell obtingut, en cas que sigui mig o alt, caldrà dissenyar un pla d'acció de contenció per reforçar la gestió amb controls addicionals als que ja s'estan aplicant, amb mesures correctives i que mitiguin aquest nivell de risc.
molt important també descriure i definir els procediments pels quals s'executen. Aquesta definició passarà per realitzar manuals de procedimentació, instruccions i llistes de verificació per assolir els objectius fixats, així configurant un sistema integral de control de les accions finançades. Un altre aspecte important és disposar d'unitats de control internes independents de les unitats de gestió que verifiquin, avaluïn l'execució per garantir el compliment d'això que havíem comentat, dels principis transversals, l'assoliment de les fites i objectius i l'execució comptable de les actuacions. Per realitzar les tasques de verificació, què cal? Cal que aquestes unitats internes independents de les unitats gestores pròpiament elaborin un pla de control de gestió que tingui en compte els resultats de les fiscalitzacions prèvies que pugui realitzar la intervenció, dels resultats de les auditories i inclús de les verificacions in situ i de les auditories, bueno, les fiscalitzacions posteriors també de la IGAE i de les autoritats tant nacionals com europees. Les unitats verificadores transversals independents controlen que aquesta gestió sigui correcta. I quan ho fan, això? Ho han de fer durant el decurs de l'execució i en un moment molt important, que és abans d'emetre i signar els informes de previsions i de gestió. Els informes de previsions i gestió són els que reporten l'evolució de les fites i objectiu, de l'assoliment de les fites i objectius i, per tant, de l'execució per part de l'Estat. Cada ens executor instrumental ha d'identificar a nivell de recursos humans les unitats de gestió com es configuren respecte a com es configuren les unitats de control. És a dir, per una banda tindrem uns recursos humans que gestionaran les fites i objectius i a l'evolució pròpia de gestió de cada un dels subprojectes instrumentals o subprojectes pròpiament amb les actuacions. Ara bé, també haurà d'haver-hi o destinar uns recursos humans per configurar aquestes unitats de gestió independents, amb unes competències i responsabilitats pròpies i que passa necessàriament per la separació de funcions. Aquestes unitats verificadores independents formaran part de la direcció de programes de l'MRR, però sense deixar de dependre dels ens executors. I hauran d'elaborar essencialment les següents tasques. Han d'analitzar i poden proposar l'aplicació de mesures correctores de les avaluacions dels ens executors, fent el seguiment de la seva correcta aplicació. A banda, elaborarà un pla de control anual que identificarà les actuacions concretes de control i supervisió que s'han realitzat en cada període, enumerant les tasques a realitzar, els calendaris, les verificacions necessàries, els procediments de mostreig si és el cas i, si cal, treballs futurs que es puguin realitzar a nivell de control. Aquest pla de control anual anirà acompanyat d'un informe anual de compliment amb unes conclusions d'aquest pla de treball, elevant els resultats a les direccions i als responsables de l'execució. Cal registrar a COFI la llista de verificacions sobre la informació i la documentació d'aquestes actuacions. Així estarem guardant evidències de realment una bona pràctica i una bona execució dels fons per possibles auditories externes que puguin excaure i la validació també dels treballs realitzats abans d'emetre els informes de gestió. Igualment, aquestes unitats de verificació transversals i independents s'hauran de sotmetre a controls d'auditories externes al seu temps. Com podeu veure, aquest control intern ja a la pròpia ordre 1030,
feia una previsió a nivell d'autoavaluació, amb la qual cosa estava previst des del principi i calia seguir una mica les directrius, les instruccions que us he anat donant abans. Com bé veieu, en el test de control d'anàlisi de l'àrea de control d'auditoria interna s'ha de disposar d'un servei de recursos humans específic, aplicació de procediments clarament definits, el pla de control, elevar-ho a la direcció, un cop s'hagi obtingut uns resultats i unes conclusions, a analitzar l'aplicació de mesures correctores. S'ha de realitzar treballs de validació específics sobre els informes de gestió i que les auditories externes i que hi hagi auditories externes que controlin també al seu temps la valoració dels controls de gestió. Aleshores, el control intern té un esquema, per tant, a doble nivell. Per una banda, ja trobaríem els òrgans executors i, per una altra, les unitats de verificació. Aquest seria una mica el dibuix, juntament amb els altres controls de nivell 2 i nivell 3, de com s'estructuraria. Per una banda, veieu aquí les unitats verificadores, que pengen de la direcció de programes de l'entitat executora, però que al mateix temps depenen de l'òrgan executor. Aquestes dues unitats és molt important que tinguin una coordinació i una estreta col·laboració, és a dir, aquestes unitats verificadores aniran reportant un seguit d'informació que ajudarà a l'òrgan executor a implementar bones pràctiques arran dels seus resultats i arran dels resultats de controls de segon nivell i de tercer nivell, és a dir, dels controls ex post que pugui realitzar les autoritats de control. Amb tots aquests continguts recopilats dels diferents controls, les unitats verificadores i executores aniran afinant la seva feina. La Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat hem anat incorporant petites eines que ajudin a aquest control intern. Hem elaborat un model d'informe de gestió que està disponible a Genex, un quadre de comandament de progrés de fites i objectius que els secretaris generals i els interlocutors tècnics del programa poden utilitzar, on veuen l'avanç d'aquestes fites i objectius amb més detall i el progrés i en tot cas les alertes i de possibles desviacions. I a banda, dintre de Genex teniu disponible un detall de documents que es requereixen per la gestió de les actuacions finançades dins de cada principi transversal, amb la qual cosa cada ens executor i també les entitats verificadores podran incloure documentació en cada documentació i en cada actuació per anar confeccionant un gruix d'evidències per possibles controls externs. Així, igualment estem treballant amb un esborrany de guia d'indicacions sobre control i justificació que versarà essencialment amb l'enfoc d'aquesta presentació. Intentarem aprofundir en la implementació dels principis transversals de com s'ha de realitzar i la seva justificació per a la verificació per part de les unitats de control intern. Mitjançant aquestes unitats de control utilitzaran la mecànica del checklist per poder identificar i comprovar més fàcilment la informació i les evidències que calen. Aleshores, com hem comentat, primerament, en la primera capa d'aquest control intern, el que hem de fer és que l'ens executor implementi la normativa i els requisits de gestió, que són els principis transversals, el més correctament possible. Per això, ja sabeu que l'ordre 1030 preveu i detalla aquests principis i més o menys es va definint com s'han d'implementar. Tenim que la primera eina important per fer aquesta implementació i que és comuna per tots els principis és les autoavaluacions. L'article 2 de l'ordre 1030
estableix que l'emplenament de les autoavaluacions en els annexos 2 i 3 d'aquesta ordre s'ha de realitzar pels òrgans gestors, tant executors com instrumentals, en el marc de les funcions de control de gestió i per tant, per donar compliment a aquests principis. L'annex 2 recull qüestionaris d'autoavaluació els quals defineixen mínimament i de manera general per tenir uns estàndards mínims garantits, adaptats a l'estructura orgànica i als procediments de gestió dels ens executors instrumentals i que tots treballin d'una manera harmonitzada. Igualment, l'avaluació es tanca amb una quantificació del risc. La quantificació del risc, l'objectiu principal és intentar arribar i assolir un nivell baix, tot i que, com hem dit abans, això és un treball constant i que es comença amb un nivell que potser és mig, inclús en algun aspecte alt, que cal anar reduint progressivament fins a assolir nivells insignificants a ser possible. En cas de que el nivell sigui mig o alt, s'hauran d'adoptar unes mesures orientades a millorar aquests requeriments amb uns controls i per això caldrà aplicar un pla d'acció. La periodicitat en la qual s'ha de realitzar l'autoavaluació de l'annex 2 és anual. En el cas de l'annex 3, en canvi, ja estem entrant en una anàlisi ja pròpiament sobre l'execució de subprojectes i actuacions, ja no tant relacionat amb l'estructura orgànica i els procediments de gestió. Per tant, és una mica més específic i aquest qüestionari, en la part que fa referència a la planificació de subprojectes, s'haurà de realitzar de manera anual i per la part que fa referència a l'execució de les actuacions, sí que caldrà una revisió mensual amb les previsions trimestrals. Demana una diagnosi, per tant, molt més acurada sobre el compliment dels principis transversals i la coherència amb l'execució de subprojectes i actuació. El test ens ajudarà a quantificar aquests nivells de risc en la gestió dels fons i els teniu disponibles a GeneX, ja sigui que els podreu emplenar automàticament dins de l'aplicatiu o bé els podreu pujar vosaltres directament a l'eina. A nivell de verificació de les autoavaluacions, aquí també entra les autoritats de... Bueno, les unitats, perdó, de verificació, que és el que hauran de fer les unitats de control intern en relació a les autoavaluacions. Doncs hauran de fer una verificació, comprovació de què es disposa d'aquestes autoavaluacions per part dels ens executors i estan correctament emplenades, signades i són vigents, és a dir, s'han fet amb la periodicitat demanada legalment. Si no, s'hauran de tornar a emplenar, també hauran de comprovar la consistència de les respostes i les puntuacions donades, les mesures necessàries en cas de risc mig o alt i la repetició en el moment que correspongui en funció del risc detectat si no es considera correcta la resposta. Si es detecten inconsistències o discrepàncies, el que comentàvem, i els resultats dels controls realitzats s'haurien de tornar per a la seva revisió i fer un seguiment sobre el pla d'acció que s'implementi. Així mateix, comprovar el compliment de les obligacions en relació als principis transversals i la coherència de l'execució que es preveu per part de l'annex 3. Així doncs, tenim que aquest control intern farà també una segona verificació o comprovació del que ha realitzat l'ens executor en el moment de realitzar les autoavaluacions.
Aleshores, entrant a analitzar cada un dels principis transversals i la implementació que representa, tenint en compte que ara el que hem mirat és la implementació de les avaluacions i la verificació d'aquestes, ho farem, intentarem ser escuets perquè és pesat, hi ha 8 principis i cal fer una metodologia similar en cada cas i, per tant, accelerarem al màxim possible per no fer-ho massa pesat. Com molt bé sabeu, el principi de fites i objectius necessita una implementació, que el diagrama de flux seria aquest, que és informar en cada instrument jurídic de l'assumiment de les fites i objectius i l'emplenament dels qüestionaris amb el registre de l'estat de béns, els indicadors a les eines de COFI i GENEX. Els justificats de fites i objectius seria generar els informes de gestió, de previsions i de seguiment, que també podreu trobar a GENEX. Crec que l'únic que no hi ha a GENEX és el de previsions, que estem treballant estem treballant per última la seva implementació a l'eina, a banda de generar el certificat de compliment. Aleshores, la implementació seria essencialment el que us he comentat, i el més important és que els responsables d'executors i instrumentals hauran de signar per part de l'òrgan gestor els informes de seguiment mensual, l'informe de previsions trimestral que ens dona el grau d'avenç i estimació per als 2 mesos següents i recull els riscos d'incompliment, incloent accions preventives i correctores, al seu temps, cada 6 mesos, hi haurà un informe de gestió, també seguint les fites i objectius, els indicadors i l'execució comptable. Igualment, es pronunciarà si hi ha problemes en la despesa o en els principis transversals. I, finalment, el certificat de compliment en relació al compliment de fites i objectius crítics, no crítics i auxiliars. Això mateix, en la guia de sistemes de seguiment i acreditació del compliment de fites i objectius de l'IGAE, trobareu un procediment de seguiment i acreditació una mica a nivell pedagògic o com a model que us pot servir, inclús la metodologia que segueixen per implementar o per fer aquest manual que comentàvem de procediment dels diferents principis transversals. Aquest procediment de revisió dels informes i certificats de compliment haurà d'estar determinat en aquests manuals. Igualment, llistes de verificació que ajudin a mantenir una pista d'auditoria. En la verificació de les fites i objectius per part de les unitats de control s'ha de centrar essencialment en verificar i comprovar el procediment que s'ha dissenyat de seguiment i acreditació del compliment d'aquest principi, atès que el 100% de les fites i objectius han d'estar reportades i la comprovació de tots els indicadors. La unitat verificadora en el pla de treball deixarà constància d'aquestes comprovacions i igualment, actualment a GENEX disposa d'un repositori, com hem dit, d'emmagatzemament de mecanismes de verificació a l'eina. S'hauran d'emplenar els qüestionaris d'autoavaluació i la unitat verificadora els comprovarà la seva correcta execució o realització amb el pla d'acció si cal i el seguiment de l'aplicació dels mecanismes de correcció. També comprovarà l'Excel de seguiment de planificació general de subprojectes amb el pressupost i el seguiment de fites i objectius i també es comprovarà l'estat dels informes de seguiment, previsió i gestió
abans que les assigni l'òrgan gestor. Igualment passarà amb el certificat de compliment. Quan el principi de frau, bueno, el principi per evitar el frau, la corrupció i el conflicte d'interès, el diagrama de fluxos per la seva implementació és a partir de la creació de l'aprovació del pla de mesures antifrau, ens trobem amb què cada ens executor haurà de fer la seva implementació a través de la formalització de les DACIs, l'avaluació dels riscos amb els mapes de riscos, els procediments per abordar i gestionar els conflictes d'interès i un anàlisi sistemàtic dels conflictes d'interès a nivell ex ante. És a dir, abans de la valoració de les ofertes i les sol·licituds de subvenció. L'actualització haurà de ser anual o bianual segons el nivell de risc del pla de mesures antifrau i també de la implementació corresponent. S'hauran de formalitzar doncs, també els qüestionaris en relació amb aquest principi. Aquí teniu també l'anàlisi ex ante com el circuit en la manera en què funciona, que és a partir de les signatures de les DACIs, obtenir un codi CRO a l'eina COFI que permetrà accedir a l'eina Minerva i al seu temps realitzar l'anàlisi ex ante amb el creuament de dades per part dels participants intervinents en les concessions dels fons i el registre de les evidències o els informes que genera aquesta anàlisi ex ante i les DACIs a COFI en el moment en què estigui disponible i, si no, ho podeu fer també ja des de fa un temps a Genex. Les entitats executores implementaran aquest pla. Hi ha tres actuacions obligatòries, que són les que hem comentat abans, l'anàlisi de l'avaluació dels riscos, els procediments per abordar els conflictes d'interès, les DACIs amb l'anàlisi a Minerva. Igualment, els ens executors hauran de fer una difusió de les mesures del pla del PM, bueno, del pla d'implementació i del pla antifrau en cada expedient i emplenar els qüestionaris i informar de les possibles actualitzacions del mateix. I donar a conèixer els canals interns i externs establerts per comunicar possibles infraccions en relació al frau, la corrupció i els conflictes d'interès. Les unitats verificadores, en la mateixa línia que hem comentat abans, verificar el correcte procediment dissenyat per la implementació i el seguiment d'aquest principi, l'avaluació que sigui adient en relació als qüestionaris i la revisió que es fa ex ante i ex post i fer un seguiment de que realment els controls aplicats i les auditories s'han anat introduint en els diferents instruments. Es realitzarà també una comprovació de que efectivament s'hagi fet l'anàlisi ex ante en cada actuació i la implementació del pla de mesures antifrau hagi sigut la dient i amb la difusió corresponent. Tot això, incorporant les evidències documentals a Genex, es podrà fer les verificacions. Quan el principi de compatibilitat del règim d'ajuts d'estats, els ens executors incorporaran en les bases reguladores que es tracta o no la justificació de si es tracta o no d'un ajut d'estat, amb la compatibilitat corresponent si fa falta, justificant en quin sentit s'entén si és o no un ajut d'estat, tant en la memòria com en els instruments de subvencions, ja sigui ordres de base, amb concurrència o sense concurrència competitiva. Això mateix passarà en la justificació dins de cada expedient i, finalment, també hauran d'omplir o formalitzar els qüestionaris.
És important posar de relleu també aquí, a banda del que m'ha estat comentant, que s'haurà de realitzar una consulta a la base de dades nacional de subvencions per veure que realment no s'hagin superat els llindars o les intensitats que demanen la regularització d'alguns ajuts d'estat, d'algun mecanisme de regulació dels ajuts d'estat, com poden ser els mínims, atès que en cas de que hi hagi una superació dels llindars previstos legalment, podria ser raó suficient per no atorgar o inadmetre aquella sol·licitud. A banda, s'hauran de recaptar sempre les declaracions responsables i establir control sobre el finançament de les activitats executades amb l'MRR. La verificació residiria igualment amb la comprovació del procediment, del disseny correcte del procediment, la comprovació que realment s'ha fet aquesta consulta en el termini que cal, i tot això s'ha recollit mitjançant les certificacions corresponents i dins de cada expedient que es podrà desar a Genex. El resultat obtingut dels qüestionaris també caldrà comprovar-los, i les declaracions responsables si s'han efectuat i s'han conservat adequadament. Tot això, insisteixo, que l'eina autonòmica nostra ho permet desar. La identificació dels perceptors finals. Tenim el mateix procediment. Aquí destacar que s'haurà d'aportar la informació indicada almenys trimestralment de la identificació dels contractistes, subcontractistes i beneficiaris a l'Oficina Informàtica Pressupostària. La implementació i la identificació dels perceptors finals dels fons voldrà dir incloure en cada convocatòria l'obligació en relació a la identificació dels beneficiaris, contractistes i subcontractistes, dur a terme la comprovació del conflicte d'interès i tenir guardades les evidències també ens ajuda a la implementació d'aquest principi com una prova més, i documentar l'expedient de cada actuació amb tota la informació de les bases de dades corresponents i proporcionar aquesta informació identificativa dels beneficiaris als aplicatius COFI i Genex. Les unitats verificadores comprovaran els procediments, les avaluacions, que els requeriments d'informació respecte als beneficiaris s'han inclòs en cada instrument jurídic i que la informació recopilada acredita la identificació dels perceptors i això es troba dins de Genex amb les declaracions responsables també. El doble finançament també té un diagrama similar. Posar de relleu que aquí el més interessant és fer les comprovacions a la base de dades nacionals de subvencions o a qualsevol base de dades que ens doni informació d'un possible doble finançament, que hagi caigut una complementarietat de fons en un mateix a projecte o subprojecte. I, per tant, és important que aquesta verificació es realitzi i es deixi constància del mateix en l'expedient. Mencionar que en els informes de gestió també s'haurà de relacionar o explicar si hi ha o no hi ha absència d'aquest doble finançament en el respectiu àmbit i amb el seguiment i detecció i correcció si es caigués. És important també, en relació amb el doble finançament, incorporar o deixar ben clar per part de l'ens executor quan es realitzaran aquestes comprovacions a les bases de dades, de subvencions, a la plataforma o a qualsevol altra, com podria ser el FSCAT, que ens podria ajudar a comprovar si s'ha fet o no una complementarietat amb qualsevol fons estructural. Hi ha un punt important, que és abans de dissenyar qualsevol instrument jurídic
Seria interessant comprovar que en el pla de recuperació, transformació i resiliència, dins de cada component o fitxa de component, en l'apartat hi ha un apartat dedicat a sinergies amb altres fons, on allà a vegada, moltes vegades es fa referència a si aquella actuació permet o no permet aquest doble finançament. Mira, us ensenyaré a què m'estic referint. Veieu? És aquest punt d'aquí on diu... aquí es mostra un exemple del component 1, diu, és la fitxa del component on esmenta les sinergies, a l'apartat de sinergies amb altres fons de la Unió Europea, i, per exemple, en aquest cas ens diu ninguna de les inversions en esta línia incluirà financiació d'altres fons en la Unió Europea. Se està analitzant possibles possibilitat de compatibilitzar amb crèdits d'ICO para garantizar la financiació de les actuacions, però no per les subvencions, per exemple. Veieu? Aquestes especificitats són importants a tenir en compte perquè realment la implementació en la prevenció del doble finançament sigui l'adient. Es recomana regular i convocar amb caràcter independent, sempre que sigui possible, el finançament a càrrec del PRTR respecte als fons d'EBRR a altres fons, és a dir, no barrejar fons. En cas d'existir complementarietat, s'haurà de disposar de sistemes de control intern molt exhaustius. Passaria per una bona traçabilitat de la despesa. En el cas de que el beneficiari final obtingués altres ajuts o subvencions, serà necessari que es comuniqui aquesta circumstància mitjançant la declaració responsable, una descripció completa de responsabilitats que garanteixi la complementarietat i la coordinació de diverses fonts de finançament i una coordinació entre òrgans responsables i una separació del finançament amb la verificació creuada mitjançant l'ús de la consulta a les bases de dades necessàries. La verificació d'aquest principi, a banda, com hem comentat, de revisar el correcte disseny del procediment de seguiment, també passarà per la revisió de que s'hagi fet la revisió al document del component a l'apartat, perdó, del component de sinergies amb les fonts de la Unió que hem comentat anteriorment, a banda de que es verificarà que realment s'hagin efectuat consultes de tercers a la base de dades nacional, a la plataforma de contractació, a l'FCCAT o altres bases de dades disponibles. I una comprovació també que s'hagin fet unes avaluacions adequades seguint els resultats dels controls addicionals si escauen amb possibles propostes d'altres que pugui presentar o que pugui proposar la unitat verificadora. En quant al DNCH, tenim que la seva implementació segueix aquest diagrama. En general, els ens executors han d'assegurar que l'actuació és finançable en base al principi del DNCH. S'ha de seguir la metodologia per implementar proposada per la implementació que tenim al web. Segueix un pas a pas on cada ens executor ha d'incloure en l'instrument jurídic una mica el repàs d'aquesta metodologia, és a dir, que en cas que es produeixi una avaluació substantiva de la inversió, s'haurà de revisar i acreditar el compliment dels requisits i les condicions amb una avaluació del DNCH, del document del component del PRTR a l'apartat 8 en aquest cas, que és el que parla del DNCH en cada inversió, i de l'annex de la decisió d'execució del FIT, que descriu les fites i objectius, de l'annex 1 de les disposicions operatives que preveu els mecanismes de verificació, a banda d'emplenar l'avaluació i assegurar l'acreditació i verificació del compliment de la normativa als beneficiaris contractistes i subcontractistes mitjançant l'aportació d'evidències amb documents, certificacions, si escau, proves justificatives. A veure, la verificació serà en el mateix sentit de procedimentació i d'avaluació, de comprovar-ho.
A banda de la comprovació que la documentació acreditativa i les proves presentades pels beneficiaris compleixen els requisits i justifiquen el compliment de les condicions. Tot això ho podreu desar també a Genex. En l'etiquetatge verd i digital és exactament el mateix. I les entitats verificadores igualment hauran de realitzar aquesta verificació amb els justificants i comprovant el que preveu l'apartat 6 del complement del PRTR. En la comunicació, aquest principi, els requisits de comunicació i visibilitat són jurídicament vinculants i l'incompliment podria concloure amb un inici d'un procediment de reintegrament. Per això es realitzen manuals d'identificació corporativa del Next Generation Catalunya amb els 5 logotips, o sigui, si hi ha una entitat local que intervé. La implementació és garantir que tots els documents incloguin els logos corresponents. Això s'ha d'incloure també aquest requeriment amb els instruments jurídics corresponents, assegurar que el document a cada expedient s'incorporin evidències del compliment amb el repositori de Genex i contactar amb el responsable de comunicació per validar si fa falta l'ús correcte dels elements de comunicació. Es recomana a totes les entitats gestores de fons que utilitzin la marca Next Generation Catalunya per reforçar la transversalitat dels fons a Catalunya. I per harmonitzar aquesta marca, aquí teniu exemples de com s'ha de realitzar de manera idònia i també perquè els diferents executors ho pugueu tenir present. La verificació passarà també per la revisió dels procediments de seguiment i acreditació d'aquest principi, que sigui correcte, l'avaluació igualment de la comprovació de l'avaluació dels qüestionaris i la revisió dels documents que s'hagin publicat i que s'hagin guardat les evidències dintre de Genex, juntament amb les declaracions responsables corresponents. Després de repassar cada un dels principis transversals, ens trobem que ara ja hem implementat i hem verificat a nivell de control 1 aquests principis, però el control a nivell de MRR continua. Això què vol dir? Tenim un control de nivell 2. Aquest control de nivell 2, els òrgans implicats realitzen un control intern, que vol dir un control abans de la legalitat i de la legalitat sobre la despesa d'actes d'execució de despesa. És a dir, aquest control de legalitat el realitzen tant les intervencions generals de l'Estat com en les seves competències i les intervencions generals de les comunitats autònomes a nivell previ de disseny dels instruments jurídics i per part d'una fiscalització prèvia. Aquests òrgans són autònoms i tenen independència respecte als òrgans gestors, tot i que formen part de l'estructura de l'organització interna. En el cas dels serveis d'assessoria jurídica, faran la revisió prèvia o participaran en els òrgans col·legiats i faran la revisió prèvia en la valoració dels expedients de les propostes que es presentin de bases reguladores o de procediments de contractació amb l'emissió del seu informe preceptiu. A nivell de control 3 serien els corresponents als controls posteriors que realitza la Intervenció General de l'Estat i que la Intervenció General de la Generalitat també actuarà en col·laboració amb ella o a instància d'ella, i s'utilitzaran sistemes d'auditoria, la metodologia de les quals estarà basada en la dels fons estructurals essencialment, però es posarà èmfasi en la verificació del compliment de fites i objectius. Recordar-vos la guia del seguiment d'acreditació del compliment de fites i objectius que ha publicat la IGAE, tot i que també poden versar amb
amb anàlisi dels sistemes implantats per part dels òrgans executors per prevenir, detectar i corregir el frau i la corrupció, igualment auditoria sobre el doble finançament i vinculació de la despesa. Els agents ja els hem comentat, a nivell nacional seria l'AIGAE, en col·laboració amb l'Oficina Nacional d'Auditoria, el Tribunal de Comptes, el Servei Nacional de Coordinació Antifrau i la Fiscalia. I a nivell comunitari, la pròpia comissió, l'OLAF, el Tribunal de Comptes Europeu i la Fiscalia Europea. L'AIGAE té la responsabilitat fonamental de control en els nivells 2 i 3, si bé la intervenció general ja hem comentat que a nivell de comunitat autònoma també li donarà un cop de mà. Recordeu les instruccions de la intervenció general de la Generalitat de febrer del 2022, que fa un repàs dels aspectes a controlar en les actuacions del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència. Igualment, en cas que fos necessària la col·laboració de firmes privades d'auditoria, l'AIGAE podrà fer la contractació de les mateixes i encarregar la realització d'aquesta contractació. El desenvolupament d'aquestes tasques d'auditoria s'aplicaran les normes internacionals d'auditoria adaptades al sector públic espanyol. S'ha publicat a la resolució de 21 de juliol de 2023 el Pla d'Actuació 2023-24 que estableix les tipologies d'auditoria en el marc del MRR per part de l'AIGAE. Aquestes auditories podran ser auditories de sistemes, de gestió i control, auditories de seguiment dels resultats, d'auditories de sistemes d'anys anteriors, auditories d'inversions i auditories específiques dels principis transversals. Aleshores, donaré pas a la meva companya que us explicarà, la Maria, exemples que hi ha de controls de nivell 3 que ja han començat a caure, tot i que han estat en moments molt incipients d'evolució del mecanisme de recuperació i resiliència, però que són interessants. Alguns encara no han finalitzat, altres ja sí que han conclòs i us podem donar les conclusions, però de totes maneres segur que podreu extreure idees d'allò que realment estan controlant o que poden arribar a controlar els diferents controls de nivell 3. Maria, quan bon vulguis. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Gràcies, Dolors i Gemma. I, bueno, com bé ha dit la Dolors, ara passarem a explicar breument alguns exemples de controls que s'han realitzat fins a dia d'avui. I, bueno, per una banda, a l'octubre del 2023, la intervenció general de la Generalitat, a instància de l'AIGAE, va fer una auditoria de sistemes de gestió i control al Departament d'Acció Climàtica amb l'objectiu de comprovar el funcionament adequat dels sistemes de gestió i control i verificar que es compleixen de manera eficaç els requeriments establerts a la normativa comunitària. La documentació que se'ls requeria al departament era, si passem la diapositiva, Dolors, ho podran veure més detallat, era, per exemple, eren manuals i instruccions de gestió i tramitació dels fons del plan i els principis transversals, o també documents descriptius dels procediments aplicats que donin resposta a la informació sol·licitada, també instruccions per l'execució del plan i altres comunicacions. També se'ls demanaven una relació dels instruments jurídics que havien aprovat, tant de subvencions, contractes, entre d'altres. Tota la informació remesa a la Secretaria General de Fondos Europeus per a la càrrega massiva d'informació a COFI. També se'ls demanava una relació de recursos humans, un pla de formació, l'organigrama amb les unitats administratives de gestió dels fons de l'MRR. També se'ls demanava sistemes de control de gestió i d'auditoria interna, com plans aprovats, l'abast dels mateixos, el compliment dels principis transversals, el seguiment de fites i objectius, informes de resultats i conclusions obtingudes en els controls, els qüestionaris d'autoavaluació, informes de gestió, també els plans antifraus, una documentació justificativa dels procediments per a la lluita contra el frau, com per exemple l'eina d'avaluació del risc i el desenvolupament de cada fase, i també tots els qüestionaris. Per tant, en aquesta primera auditoria de sistemes, el que ens permet veure és identificar aquells documents que es poden requerir en futures auditories i quins aspectes són considerats com a rellevants per a l'AIGAE.
En aquest sentit, llavors, recomanem que la unitat de control interna dugui a terme una verificació mitjançant checklist dels diferents aspectes que menciona l'auditoria de l'AIGAE. Hem de dir que a dia d'avui el Departament d'Acció Climàtica no ha rebut retorn per part de l'AIGAE. Un altre cas que tenim és l'oficina... Estem a... Dolors, espera que has passat la... Estem a... Ves el... Aquí, perfecte, gràcies. L'Oficina Nacional d'Auditories, a instància de l'AIGAE també, va realitzar també el Departament d'Acció Climàtica una altra auditoria en relació al compliment del DNCH. Concretament, els òrgans gestors de la inversió 4 del component 3, crec que era, sí. I en aquest cas, el que volia era comprovar el procediment adoptat o previst per garantir el compliment d'aquest principi. Per tant, el que recomanem en aquest cas és tenir previst un procediment escrit per a la gestió d'aquest principi juntament amb els mecanismes de verificació que puguin servir, no? I dir-vos que des de la Direcció General hem elaborat un document sobre metodologia per implementar aquest principi d'NSA que el podeu trobar a l'espai gestor del nostre web, que us pot ajudar a establir aquest procediment. I també dir-vos que a dia d'avui el Departament d'Acció Climàtica encara tampoc ha rebut cap retorn per part de l'Oficina Nacional d'Auditories. Per un altre costat, tenim l'informe 9-2023 de la Sindicatura de Comptes amb coordinació del Tribunal de Comptes, que és de fiscalització dels plans de mesures antifrau de les entitats locals que participen com a executors en els fons del mecanisme de recuperació i resiliència. L'objectiu d'aquest informe és verificar si les entitats locals que han participat en l'execució dels fons disposen de plans de mesures antifrau i de sistemes per aprovar, implantar i fer el seguiment dels mateixos. Doncs després de fer un estudi de 37 entitats locals, han arribat a unes certes conclusions i alhora han fet unes certes recomanacions, no? Per exemple, després ho podeu, com que us penjarem el material, us podreu veure totes més detalladament, però entre els més importants estan que hi ha hagut confusió sobre l'obligació d'aprovar un pla de mesures, ja que en un primer moment les entitats locals entenien que no eren ens executors d'un projecte o un subprojecte o una actuació. Per tant, recomanem sempre establir en els instruments jurídics de concessió dels fons l'obligació d'aprovar un pla de mesures antifrau per totes aquelles entitats que en siguin beneficiàries. També una altra de les conclusions que han anat veient és que és la manca d'autoavaluacions dels procediments que estableix l'Ordre 10-30 en relació amb el compliment dels principis. Per tant, també recomanem realitzar els qüestionaris d'autoavaluació i actualització periòdica dels procediments antifrau. També s'ha detectat la necessitat de definir millor les mesures de prevenció i detecció dels plans antifrau, per tant, d'assolir un alt grau d'implantació en tots els procediments. Si passem a la diapositiva, Dolors, crec que... bueno, aquí en teniu més. No sé com anem de temps, ens dona temps, sí. La sindicatura ha fet a part de les que hem citat ara, han fet unes altres recomanacions que serien aprovar instruccions o mecanismes que estableixin els fluxos d'informació entre les entitats executores, principalment les unitats coordinadores i els òrgans de governança per ajudar a agilitzar la presa de decisions. També que la Generalitat de Catalunya publiqui totes les dades que estan relacionades amb l'execució dels fons MRR, una secció web específica creada per aquest efecte, també establir un procediment d'informació periòdica al Parlament mitjançant compareixences en el ple o en les comissions i tenir un adequat rendiment de comptes sobre la gestió i l'execució efectuada dels fons de l'MRR. També facilitar la consulta i el tractament de la informació publicada, que aquesta hauria de ser presentada preferentment en format de dades obertes i reutilitzables. També que la informació presentada sobre contractació fos presentada amb un detall similar a la presentada per les subvencions en el visor de dades interactiu de la secció web dels Next Generation i entre d'altres. Si passem la... Bueno, també tenim el... Per un altre cantó, tenim l'informe 1515 del Tribunal de Comptes sobre fiscalització de les mesures adoptades per les comunitats autònomes per la implementació del plan,
que aquest agregue mesures normatives, organitzatives, de planificació i d'adaptació del sistema de gestió, així com els procediments i sistemes d'informació duts a terme per la implementació del plan en l'àmbit autonòmic. I, per una banda, en aquest informe s'identifiquen bones pràctiques aplicades a Catalunya, com serien, per exemple, l'oficina Next Generation i l'ajuda mitjançant el formulari web a través d'Acció. També es diu que la Catalunya és l'única comunitat autònoma amb evidència de que s'hagin establert criteris comuns en el procés d'autoavaluació. També es valora que Catalunya ofereix ajudes financeres i un servei centralitzat d'alertes de convocatòries i que també s'han previst incentius econòmics al personal que participa en la gestió dels fons. Per una altra banda, aquest informe també ens dona unes recomanacions que són aplicables a Catalunya, com per exemple seria la planificació de la gestió de manera coordinada, homogènia i a nivell d'entitat executora, també l'agregació de les necessitats de recursos humans per conèixer les necessitats globals, també impulsar l'avaluació de les necessitats de recursos humans i dedicar esforços a la formació dels empleats, elaborar models de bases reguladores de subvencions finançades amb fons del pla i també publicar les dades en format editable per garantir una millor consulta i tractament d'aquestes. Per acabar, des de la Direcció General de Fons Europeus hem elaborat una infografia que podeu trobar penjada dins de l'apartat, crec que era d'informes fiscalitzadors de l'espai gestor, o sigui, dins, si aneu a l'espai gestor, dins de controls, hi ha una pestanya que es diu informes fiscalitzadors i aquí podeu trobar una infografia en la que, a partir de les conclusions de l'informe del Tribunal de Comptes que acabem de parlar ara, i podeu observar dins de cada punt del control que han fet i de tots els procediments, podem veure Catalunya en quins punts és un cas exemplar, en quins procediments compleix parcialment i en quins punts no compleix i en quins punts no compleix, vale? I sempre comparant-ho amb altres comunitats autònomes. I bueno, crec que no sé si com anem de temps, crec que encara podem tenir temps d'explicar quins serveis de suport oferim des de la Direcció General, que no sé si que era la meva companya Gemma us explicarà. Sí, gràcies, Maria. Doncs bé, com us deia la Maria, des de la Direcció General, avui és una mostra del suport que estem oferint, les formacions, però que també tingueu present altres eines que estan al vostre abast i que podeu utilitzar de cara doncs, a aquesta gestió, informació de totes les per fer aquesta, de totes les novetats en relació als recursos MRR. En primer lloc, la nostra pàgina web fonseuropeus.gencat.cat. Aquí teniu doncs, un cercador de convocatòries, aquí podeu visualitzar les convocatòries que hi ha obertes, previstes, tancades, d'acord? Tant catalanes com estatals. També tenim un mapa interactiu. Aquest mapa reflexa la distribució territorial dels fons a Catalunya, val? I podeu fer consultes a nivell de beneficiaris tant de subvencions catalanes com estatals. D'acord? En segon terme, a part d'aquest cercador i de mapa interactiu, tenim l'espai gestor. Aquest és un espai exclusiu per vosaltres, val? Que us pot ser d'utilitat en quant a materials, eines, formacions que pugueu tenir, que pugueu trobar i que estan al vostre abast, que us ajudaran doncs, a suportar la vostra gestió diària dels fons MRR, guies, instruccions, metodologies, normativa, materials de formació, etc etc. Val? Tot això està al web fonseuropeus.gencat.cat. A continuació, a veure si passem.
També tenim la bústia de consultes. Tenim aquí el correu express previst per atendre els vostres dubtes i consultes. D'acord? La bústia és nextgeneration.economia@gencat.cat i en la mateixa web de fons europeus que us comentava anteriorment hi ha la bústia de contacte. D'acord? Aquí també doncs, és el canal de comunicació amb nosaltres. En quant al món local, doncs també hi tenim una línia de treball. Assessorem en relació a l'accés a possibles convocatòries i encaix de projectes de petits ajuntaments, d'entitats locals que vulguin accedir als fons. També els donem suport en relació a la justificació, control i gestió, d'acord? Per tant, també des del territori doncs, intentem arribar als municipis petits, sobretot són aquells que tenen doncs, més manca de recursos en quant a gestió d'aquests fons. Per tant, la nostra voluntat també és donar-los un cop de mà en quant a la gestió i justificació dels fons MRR. Bé, aquests eren els materials o els serveis de suport que oferim des de la nostra direcció general. D'acord? I ara, si us sembla, doncs comentem les preguntes que ens heu fet arribar en el qüestionari, si us sembla. A veure, les llegeixo, eh? A veure, qui serà el responsable de comunicació? Algú de la Direcció General de Fons Europeus? Sí, el responsable de comunicació és a nivell únic de la Generalitat, sí? En aquest cas, doncs, la nostra responsable de comunicació a nivell de Generalitat doncs pertany al Gabinet de Comunicació del Departament d'Economia i ella és qui té la interlocució amb Madrid en temes de comunicació. Val? Entenem que tota la informació que hi ha actualment a COFI es traslladarà a Genex de forma automàtica com s'ha fet constar fins ara. És així, oi? A veure, nosaltres estem treballant en aquesta línia, que evidentment... Ah, disculpeu, entenem que tot el que hi ha actualment a COFI es traslladarà a Genex de forma automàtica com s'ha fet fins ara, constar fins ara. La voluntat és que Genex s'homogeneïtzi amb el que està creat a COFI, d'acord? Estem treballant perquè la Genex contingui tota la informació de manera homogènia, igual a la que conté a hores d'ara COFI. Per tant, en quant a estructura, s'està treballant en aquest sentit, d'acord? Estic parlant d'estructura. Veurem com avança la interoperabilitat i què podem bolcar d'una eina a l'altra o al revés. Per tant, és un tema que s'està treballant, però el que sí que s'està fent ara i que estem doncs, treballant amb vosaltres via sessions d'acompanyament mensuals, és replicar tota l'estructura creada a COFI, replicar-la de manera idèntica a Ginex, perquè vosaltres no tingueu aquesta duplicitat de feina de doncs, crear estructures, donar d'alta instruments. En aquest sentit, la línia amb què estem treballant és aquesta. Ara veurem quan comenci a funcionar la interoperabilitat com es poden comunicar les dues eines. No patiu que qualsevol doncs, indicació al respecte doncs, se us traslladarà. Pel que fa al principi d'ajuts d'estat, perdoneu si ja s'ha comentat, però a la pràctica, com s'ha d'acreditar el compliment d'aquest principi? Qüestionaris d'autoavaluació, declaració responsable del departament, alguna cosa més? Sembla molt subjectiu. Aquí, Dolors, a veure si em podeu... Bueno, en aquest aspecte hi hem incidit, i ho teniu a la presentació. De fet, el tema d'ajuts d'estat ja està bastant procedimentat. També tenim un document a la nostra pàgina web que us pot servir per començar a realitzar una mica el disseny de la implementació d'aquest principi. I en aquest sentit dir que evidentment ja s'haurà de fer igualment el test d'autoavaluació perquè això no es pot deixar de fer en cap cas. Declaracions responsables que cada ordre de bases ens demani.
si s'ha de regularitzar o no aquell ajut i la manera en què s'ha de regularitzar, doncs s'haurà de traslladar evidentment als instruments jurídics i a cada expedient, a part de fer les comprovacions, com hem comentat abans, d'aquest aspecte tan important com podria ser en l'atorgament d'una subvenció, doncs, que podria decidir el fet de que un ajut s'hagi de compatibilitzar, que si no compleix aquell expedient al llindar que pertocaria, hagi de ser considerat inadmesa en la convocatòria. Les comprovacions caldrà que es realitzin a les bases de dades nacionals de subvencions i amb altres que pugueu disposar, però tingueu en compte que a banda de la consulta s'ha de poder imprimir l'evidència o certificat de que s'ha realitzat aquesta consulta, perquè, com bé sabeu, el mecanisme de recuperació a l'MRR, vaja, no permet, el que demana necessàriament és emmagatzemar totes les evidències per donar fe i del compliment de les fites i objectius, és a dir, dels resultats d'aquesta execució. I, per tant, fa falta que això quedi palès en cada cas d'actuació. No sé si responc a la pregunta o no. I, igualment, les unitats verificadores tindran la seva feina de veure si realment aquesta implementació del principi s'ha fet adequadament. Una altra pregunta. Què vol dir que Catalunya ha previst incentius econòmics al personal que participa en la gestió dels fons? El Real Decret 5 de /2021, no? De mesures pel qual s'aproven mesures urgents per a la implementació i gestió dels fons MRR, diu que, bueno, exposa que com a important incentiu destinat a l'eficaç i eficient gestió dels fons europeus, es preveu la possibilitat de que el personal adscrit a programes, òrgans i unitats responsables de l'execució dels fons puguin percebre excepcionalment retribucions variables vinculades al grau de compliment dels objectius o resultats que prèviament s'estableixin. L'assignació d'aquestes retribucions extraordinàries directament vinculades a la consecució de resultats en la distribució, execució i control dels fons ha de contribuir a augmentar no només el rendiment o el grau d'esforç amb què el personal desenvolupa la seva feina, sinó també el seu nivell d'implicació en la gestió exitosa d'aquesta fita. Això és el que preveu el reglament 5 d'aquí de Catalunya. Nosaltres som òrgan gestor d'un subprojecte instrumental i hem licitat. Vam compartir les autoavaluacions amb les entitats privades. Fins on arriba la nostra responsabilitat davant d'un incompliment per part de l'empresa privada? És a dir, si avaluen un indicador en risc alt sense un control mitigador? Ah, no veia la pregunta. Nosaltres som una gestió d'un projecte instrumental i hem necessitat. Vam comparar aquesta situació. Sense un control mitigador. Sí, entenc que és com la següent, eh? Fins on arriba la responsabilitat del CTTC davant un incompliment per part de l'empresa privada? És a dir, si avaluen un indicador amb risc alt sense un control mitigador? Home, doncs haurien, entenc jo, que s'han de posar els mecanismes o advertir vosaltres com a gestor de subprojecte instrumental que han de realitzar el correcte instauració d'un pla d'acció, perquè és evident que no l'estan realitzant i és necessari perquè podrà ser, depèn de la incidència que estem parlant, important efectes de revertir aquella inversió. Per tant, es recomana que dongueu l'advertiment corresponent perquè millorin aquest nivell de risc a l'executor o a l'empresa, i
al mateix temps això ho poseu de relleu en els informes de gestió que elaboreu periòdicament i de previsions. Jornada com aquesta es faran pels ens locals i instrumentals? Pel que fa als ens locals, sí que hi ha una previsió pel mes d'abril, val? Que s'elaborarà celebrarà juntament amb l'escola, també doncs, en relació al tema de controls, val? I amb beneficiaris, doncs, entitats del món local. I en quant a instrumentals, tema d'instrumentals, doncs, preveiem doncs, que avui doncs, seria també doncs, oportunitat perquè ells s'hi assistissin, val? Si són doncs, de l'òrbita de la Generalitat de Catalunya. Avui doncs, era el moment. En qualsevol cas, valorem doncs, si cal repetir més sessions com aquesta de cara doncs, a instrumentals només. Aquí al xat tenim... Podem revisar de nou l'estructura dels òrgans gestors i unitat de control intern? Si som els instrumentals, la nostra unitat de control intern és de l'entitat executora. No sé si podem anar a l'slide, Dolors, de l'estructura de l'òrgan dels òrgans gestors i unitat de control intern. No et sentim, Dolors, estàs amb el micròfon. Que com estic compartint pantalla, no sí, puc no ho veus, veure... no? No Mira, puc veure... ens pregunten si podem revisar de nou l'estructura dels òrgans gestors i unitat de control intern. Si som ens instrumentals, la nostra unitat de control intern és de l'entitat executora? Sí, sí, sí. A veure... A veure, un moment... Suposo que es refereix a això, no? El diagrama que tenim de l'estructura aquesta, no? Ai, aquí. Doncs l'he perdut. Aquesta. Es veu bé? Sí. Doncs a veure... La direcció de programes seria la que hauria entenem que és la que hauria de, a través d'una unitat verificadora, supervisar la feina de les unitats executores. Això s'hauria de poder replicar, si més no, amb les instrumentals. Perquè, a veure, cada organització té la seva manera de funcionar. Un ens instrumental, evidentment, té els seus responsables i abans de fer l'informe de gestió haurà necessitat la verificació prèvia de la seva unitat verificadora, que és la que coneix la realitat de l'actuació del subprojecte, amb la qual cosa... igualment necessitaran tenir la seva pròpia unitat verificadora com a executor de part d'una actuació, si més no, per donar credibilitat i fiabilitat a l'informe de gestió que ells emetin per després reportar-lo a la unitat gestora o del projecte mare, no? Del subprojecte mare. Una altra cosa és que a nivell intern això sigui complicat d'articular o hi hagi pocs mitjans, que també s'entén, però sí que jo recomanaria que cada ens que intervingui tingui la seva unitat independent, transversal i verificadora de l'actuació que es vol executar respecte dels ens pròpiament executors o de gestió. Jo sí que ho veig interessant que hi hagi igualment aquesta separació de funcions per la raó aquesta que hem comentat.
Sí, un apunt que ens fa la Marina, companya de la Direccional de Direccional de Fons Europeus en relació a la consulta d'ajuts d'estat. Cal recordar-vos que doncs, des de a la Direccional tenim una àrea específica doncs, que anomenada àrea de regulació i ajuts d'estat, on s'assessora en matèria en aquesta matèria, d'acord, en relació doncs, a tot tipus d'ajuts, bases, convocatòries, convenis, que impulsen els diferents departaments de la Generalitat i que estan vinculats a la mateixa. Per tant, qualsevol consulta que ho generi el tema d'ajuts d'estat, la unitat d'àrea de regulació i ajuts d'estat de la Direcció General de Fons Europeus us pot donar suport i aquí teniu la bústia de la unitat, que és regulació.ajutsestat@gencat.cat. Per tant, tot el suport de l'àrea de regulació i ajuts d'estat en el si d'aquest tema per en el marc de les vostres convocatòries, bases reguladores, convenis, etc, etc. Una altra qüestió. Un altre dubte que tenim fa relació a les evidències documentals corresponents que, com a òrgan gestor, podem sol·licitar als contractistes per verificar que compleixen amb les declaracions responsables de compliment de principis transversals. Si, per exemple, en les autoavaluacions declaren que disposes d'un pla antifrau o de certificats energètics, etc., podem, hauríem de comprovar que aquestes declaracions són reals amb evidència documental? Sí, entenc jo que sí, però sí. Què es tracta de comprovar el certificat? O us aportarien el certificat, entenc jo, no? I aquest certificat hauria d'estar emès per una autoritat certificadora oficial, perquè tingui justament fiabilitat, no? I robustesa. Jo crec que a l'hora que et presenten a la declaració responsable t'han de presentar tota l'evidència documental conforme, bueno, depèn, si són certificats energètics, conforme compleixes amb el principi, jo que sé, en aquest cas, de NSH. Jo crec que t'haurien de presentar. Sí. No sé si va per aquí la pregunta, però jo l'entenc així, sí. És el que dèiem, que és un mecanisme que requereix de moltes evidències el més consistents possible per tal de poder tenir les comprovacions de que realment aquella fita i objectiu s'ha assolit d'acord amb la normativa prevista i davant de qualsevol control poder-ho acreditar documentalment. Atès que les visites in situ entenem que en molts casos es produiran, però d'una manera molt més excepcional. Següent pregunta. Us volia preguntar per l'avaluació ex post que puguin o hagin de dur a terme les comunitats autònomes. Es preveu que se n'hagi de fer com es farà en relació als recursos REAC o es fa amb el Fons Social Europeu? Vol dir controls ex post. Avaluació ex post, comenta. Avaluació ex post. Avaluació ex post de riscos o de... Avaluació ex post de riscos l'has de fer. Ex post es refereix a un cop acabades les actuacions o a meitat d'actuació d'aquell procediment. Podràs avaluar-lo i veure si l'avaluació inicial ha millorat el nivell de risc havent aplicat els controls addicionals si requerien o no en aquell moment. Mira, l'aclareix, em refereixo a avaluació general, especialment a fites i objectius. L'avaluació ex post. A veure, el mecanisme de recuperació i resiliència, com està destinat a resultats, a fites i objectius, és important que aquestes fites i objectius quedin ben avaluades, evidentment, el seu assoliment o el seu progrés i que no hi hagin desviacions en termini. I
Expost vol dir que a lo millor un cop s'ha acabat o finalitzat l'execució, aquesta s'hagi de demostrar que ha tingut un impacte real. Això és molt important també. Evidentment, no hi ha avui per avui potser els indicadors per veure aquest impacte real, però suposo que s'aniran definint com cada fita i objectiu ha impactat realment en la seva execució. Em podria subcontractar... No, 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 dic que ho contesto en els dos sentits, a nivell d'avaluació, que sí que caldria, i a nivell d'impacte també caldria valorar els indicadors d'impacte d'aquesta política que s'ha realitzat, o inversió. Aclareix més, eh? Avaluació des del punt de vista que treballa normalment la Unió. Eficiència, efectivitat, impacte, perspectiva de gènere, etc. Sí. Sí, és un dels punts crítics que els informes que us comentàvem a l'inici de la sessió, el Tribunal de Comptes ha destacat a la comissió, que cal veure i definir més indicadors, indicadors d'execució, però també indicadors d'impacte de cada una de les inversions. Evidentment que sí, que sí. Es podria subcontractar la unitat verificadora a una empresa externa? Jo entenc que la unitat verificadora ha d'estar en el si del departament, sí que hi pot haver-hi un suport extern. Exacte, la col·laboració perquè t'ajudi a fer doncs, els primers manuals de verificació o els primers plans anuals, doncs jo entenc que sí que et pot assistir tècnicament una externa. On podem trobar el model d'informe de gestió exactament? Doncs a hores d'ara està a l'eina, a Ginex, val? I també es va enviar una plantilla als interlocutors tècnics perquè el distribuïssin als seus gestors, instrumentals, mitjans propis, etc. Però si no l'obteniu per aquestes vies, ens contacteu i us el fem arribar. Val, i en principi aquestes són totes les preguntes que ens heu formulat i doncs concloem la sessió. Si no hi ha més informació addicional per part nostra, doncs això és tot. A veure que entra la Maria, ens diu que moltes gràcies per la vostra atenció. I l'adreça de la nostra bústia. Us informem doncs, de nou de l'adreça de la nostra bústia perquè qualsevol dubte que us hagi quedat pendent, qüestió addicional que ens voleu traslladar, doncs mitjançant aquest canal us atendrem. D'acord? Per tant, doncs, aquest material recordeu que serà penjat a la web de l'escola properament. Us el farem arribar tan bon punt estigui penjat i res més. A la vostra disposició, qualsevol consulta doncs, mitjançant els nostres canals us atendrem i res més. Espero que us hagi sigut d'utilitat i ens veiem a la propera. Moltes gràcies a tots.